És un estiu molt difícil. És un estiu molt difícil perquè... En l'últim programa de Gent de Bàsquet parlem amb Marc Mundet, periodista esportiu amb moltíssima experiència que ens explica, ens dona la seva opinió, millor dit, el que serà el mercat de fitxatges d'aquest estiu. Doncs preveu que serà molt i molt complicat pels equips de CB, perquè entre que l'Eurolliga ha posat més partits, perquè l'NCAA s'estan portant a les joves promeses i el que no són joves promeses, i perquè hi ha molts mercats amb molts diners, l'ACB sembla que té un estiu molt i molt complicat. És un estiu molt difícil. És un estiu molt difícil perquè sí, perquè... és que no és només la competència del mercat de la Lliga, és la competència del mercat japonès, és la competència d'Austràlia, és la competència de fins i tot hi ha espai per la Xina. Bueno, i no jugues a Europa. Ja. Jugues només un partit per setmana, que pels que són així una mica pencos ja els hi va bé, però no oblidis que hi ha molta gent que li agrada competir i que prefereix competir a entrenar.